Hola, bon dia. Em dic Fisa i tinc 10 anys i havia llegit un llibre molt xulo que es diu No despertis vells fantasmes. I aquest llibre trata de 3 germanes que una se llama Chloe, Zoe i Noah i l'Edu era el seu amic. I aquest llibre és molt xulo i me l'he llegit i estava tan emocionada i després m'ha agradat molt que volia llegir moltes vegades. I si vosaltres voleu, podeu agafar aquest llibre perquè és molt xulo. I si us agrada, podeu llegir-lo moltes vegades. I jo soc de l'escola Wagner. Adeu.